Josep Puig i Cadafal va néixer a Mataró el 17 d'octubre de l'any 1867 al carreró número 39. Va néixer en una família d'artesans de Tuls i Randes. Va estudiar a l'Escola Pia de Santa Anna, de Mataró. Després el batxillerat el fa a Tarragona i es llicencia i es doctora en Ciències Físiques i Matemàtiques a Madrid i la carrera d'arquitecte a Barcelona. A l'any 1892 va començar a exercir com a arquitecte municipal de Mataró. Li devem l'edifici central de la plaça Gran, que se'n diu el Rengle. També construeix l'edifici dedicat a beneficència del carrer de Sant Josep, on actualment hi ha el Departament de Cultura, i també fa el clavegram de la ciutat de Mataró. A nivell d'arquitecte particular, planifica la botiga La Confianza, que està a la plaça Xica, i fa també la casa Coll i Regàs, aquí on ens trobem ara, que és de l'any 1897. Al llarg de la seva vida sempre va compaginar tres passions: l'arquitectura, l'arqueologia i l'estudi de l'art romànic i la política. A nivell polític, destaquem que ell va ser un cofundador de la Lliga Regionalista a l'any 1901 i també, com a membre de la Lliga, va ser diputat a les Corts de Madrid. Finalment, a l'any 1917 seria elegit president de la Mancomunitat de Catalunya degut a la mort prematura de l'Enric Prat de la Riba. Ell és elegit a l'any 1917 fins a l'any 1923, en què va ser l'any que es va produir el cop d'estat d'en Primo de Rivera. A partir d'aquell moment, ell queda al marge de la política. Això li va permetre dedicar-se de ple a l'arqueologia, a l'estudi de l'art romànic i també, evidentment, a l'activitat com a arquitecte modernista. Ell va formar part d'un tercet d'arquitectes modernistes amb l'Antoni Gaudí, en Lluís Domènech i Muntaner i ell mateix. Quan esclata la Guerra Civil, a l'any 1936, ell se'n va, s'exilia voluntàriament a França i allà es dedica a restaurar el monestir de Sant Miquel de Cuixà. A l'any 1942 torna de l'exili i el govern franquista li impedeix exercir de la seva professió d'arquitecte. Al cap de poc va tornar a poder dedicar-se a la seva professió. Va morir a Barcelona el 23 de desembre de l'any 1956. Per voluntat pròpia, el dia de Nadal de l'any 1956 va ser enterrat a Mataró. Es pot dir que tota la seva tasca, tant a nivell d'arqueòleg, d'investigador de l'art romànic, com del polític i arquitectònic, tot estava lligat al sentit que ell li donava a una transcendència a nivell social i polític del país.